Contes clàssics. L'oca d'or. Hi havia una vegada 3 germans molt diferents entre si. El gran era espavilat, el mitjà era fort i el petit era en Pere. Tothom es pensava que en Pere era un beneit. La seva mare sospirava. Què en farem d'aquest noi? Els seus germans se'n reien. Treballarà de ximple del poble. Però en Pere tenia un bon cor i una mirada dolça. Un dia van enviar el germà espavilat a buscar llenya per la llar de foc i la seva mare li va omplir la bossa amb un bon dinar. Quan s'endinsava al bosc, se li va aparèixer un vellet. Bon dia, jove. Que em donaries un mos? Estic mort de gana. Però el noi era massa viu per compartir el dinar. Si te'n dono una part, no me'n quedarà gaire per mi. Au, fuig. El fill gran va començar a tallar un arbre, però se li va escapar la destral i es va fer un tall a la cama. Va tornar a casa xisclant i va dir que tallar arbres era massa perillós per un noi tan intel·ligent. L'endemà, el germà fort va anar al bosc amb la bossa de menjar que li havia preparat la seva mare i també se li va aparèixer el vellet. Tinc molta gana. Que em podries donar un mos, jove? El mitjà va riure. Però tu, què t'has pensat? Busca-te'l tu el menjar. Quan va clavar el primer cop, la destral va rebotar i li va donar un cop al cap. Mig estabornit, va tornar cap a casa dient que era massa fort per perdre el temps amb una ximpleria com tallar arbres. L'endemà van enviar en Pere al bosc. Per dinar, la seva mare només li va posar uns rosegons de pa florit i també se li va aparèixer el vellet. Que em podries donar un mos, jove? I en Pere va dir que sí. Home, no és gran cosa, però ho compartirem. Així que el vellet el va tocar, el menjar es va convertir en un àpat exquisit i n'hi havia de sobres per tots dos. Déu-n'hi-do. No està gens malament el dinar, oi? Quan estaven ben tips, el vellet li va dir: com que has estat tan bo, et tornaré el favor. Talla aquell arbre tan vell que a sota hi trobaràs una cosa molt especial. I va desaparèixer. En Pere va començar a donar cops de destral amb entusiasme i ben aviat l'arbre va caure. En Pere es va quedar bocabadat de veure que dins hi havia una oca que tenia les plomes d'or. Ostres, això sí que és excepcional. Amb l'oca d'or a sota el braç, en Pere va fer cap a la ciutat. Però pel camí es va aturar en una fonda. L'amo tenia 3 filles, i quan van veure l'oca van voler una ploma d'or per cadascuna. La gran es va esmunyir per darrere d'en Pere per arrencar una ploma, però quan va tocar l'oca s'hi va quedar enganxada. Per molt que s'hi esforcés, no se'n desenganxava. Les seves germanes la van voler ajudar, però quan la van tocar també s'hi van quedar enganxades. En Pere se'n va anar de la fonda xiulant alegrement, sense adonar-se que s'enduia arrossegant les 3 germanes. Quan passaven pel costat de l'església, el capellà els va veure. Noies, noies! Mira que empaitar un jove d'aquesta manera! Quina vergonya! El capellà va voler estirar les noies, però també s'hi va quedar enganxat. Quan el sagristà va veure el capellà, no es podia creure el que veia. I ara? Mossèn, com és que juga a jocs de criatures? El sagristà es va aferrar al capellà i, esclar, ja no se'n va poder desenganxar. 2 paletes que ho van veure els van voler ajudar, però es van veure obligats a seguir la processó. En Pere continuava xiulant alegrement sense saber que arrossegava 7 persones cap a la ciutat. En aquella ciutat hi vivia una princesa que s'agafava la vida tan seriosament que rarament somreia, i no reia ni per casualitat. El seu pare, el rei, va anunciar que la casaria amb el primer home que fos capaç de fer-la riure. Quan va arribar en Pere, la princesa era al balcó. Es va quedar de pedra en veure l'estranya processó. En Pere li va fer un somriure. Quin bon dia per passejar, oi, Altesa? La princesa es va mirar aquells ulls tan riallers i va fer un somriure. Després, una rialleta. I després, una rialla sorollosa. En Pere es va casar amb la princesa l'endemà mateix. I tal com sol passar amb la gent que té el mateix sentit de l'humor, van viure feliços per sempre més.